Eps, bona dia de Sant Jordi del paio aquest que es va carregar impunement l'últim dinosaure. Trobo que se'n parla poc d'això. D'aquí una estona m'hi a comprar uns llibrets, de llom concretament, i amb formatge dins. I de moment, aquí, fotent xapusses i remendos. Vols parlar el català? No sé com es diu això en català. Doncs aquí, ja ho veieu. Des que estic tancat a casa no he tingut quasi cap problema amb ningú. Això del confinament ha anat bé en aquest sentit, estalvia males interaccions. Jo sort que sóc tranquil i em continc, que si deixés anar la llengua... Perquè em passa cada una, mireu, a principis d'any, per exemple. Tinc un gual al garatge de casa i el pago per sortir quan em roti, no? Perquè per això pago. Doncs no, dia sí dia també, gent aparcada davant del gual. Fins als collons de que m'aparquin davant del gual sobre la vorera carajillòpates de bar de cantonada. Tinc la placa a la paret, tinc pintat el terra groc, fins i tot hi tinc aquelles pilones a excepció de l'entrada de casa meva, òbviament. Doncs res, ho esquiven i aparquen davant. Sort que sóc tranquil i em continc, que si deixés anar la llengua... A veure, si és per descarregar qualsevol cosa del cotxe o carregar gent gran, que ets un camioner de repartiment que entrega gent als establiments de la zona, tinc paciència, si haig de sortir m'espero. Però perquè la penya vagi al bar, no. Fa uns dies jo era fora a la porta i m'hi aparca una pixapina rossa tenyida d'aquestes que van gratinades tot l'any de màquina de raig, que s'agafa a l'estada de cap de setmana a comarques com un colonitzador espanyol acabat de desembarcar al Nou Món. Doncs la tia, ignorant-me totalment, deixa el tot terreny, que el terreny més escarpat i perillós que t'ha passat mai és el carrer Aragó un dia de pluja, deixa el 4x4 davant del gual, fot els 4 intermitents, el tanc i se'n va. Jo li dic, perdoni, que l'òptica és tancada, que tinc una òptica davant de casa. I em diu, no hi vaig pas a l'òptica, dic, he suposat que sí, aquesta senyora aparca davant d'un gual, em veu a mi a fora, placa a la paret, pitat groc a terra, aquesta senyora hi veu menys que un jutge del procés mirant un vídeo de l'1 d'octubre. I se'n va anar ella i cotxe amb aquella cara metropolitana restreta de menys preu amb la que obsequien els aborígens que els inoportunen. Però espereu, això només va ser un dia, perquè durant un temps, cada migdia, un energumen de fisonomia neandertal que semblava tret d'un càstig d'En busca del fuego 2, guarnit amb una granota bruta d'espermatozoide, m'aparcava davant del gual sobre la vorera. Un dia, després d'anar a buscar la cuca silonera per 5a vegada al bar de la cantonada, amb la tranquil·litat pedagògica que em caracteritza, li vaig dir: a veure, senyor de la disfressa d'espàrrec, tinc la foto de la teva punyetera furgoneta 5 dies a la mateixa hora aparcada sobre la vorera davant del gual. T'estic fent un book il·lustrat pels Mossos i la Guàrdia Urbana i uns quants posa xarxes socials advertint la població que volta pel barri un home entessi sobre malitós de caliquenyo. Arribats a aquest punt, deixa'm que et digui des del respecte i el carinyo supomini-te en l'alfabet que l'últim que has llegit de la teva patètica existència són les instruccions del predictor de la Sony analfabeta dicta Telecinco que vas deixar prenyada tornant de festa politoxicòmana un dissabte i que fins al 8è mes d'embaràs us pensàveu que l'inflor de la panxa eren pets, deixa'm que et digui. Tu ets imbècil o només un proletari alcohòlic que vota un partit de dretes patrocinat per l'IBEX 35? Què no has entès de l'oració? No es pot estacionar sobre la vorera i menys davant d'un gual. T'ho explico amb uns quaderns santillana per simis amb problemes cognitius o et faig un puzzle de 2 peces? Només són 5 minuts. Vols que et foti 5 minuts de passeig als ous, idiota? Vols 5 minuts de bufetades amb el palmell de la mà així i que et xiulin aquestes escalopes toves prendius orelles tota la tarda? Què et penses que és viure en societat? L'infern de selva llibertina putrefacta que hi ha darrere la porta de casa teva? No fos cas que haguessis d'arrossegar el teu cos contrafet sobrealimentat de panxa cervesera a la zona del pàrquing 10 metres més avall a la dreta i tinguessis 3 infarts del sobreesforç com un port d'engreix? Bull blanc cardiòpata fumeta! Primer t'ho vaig dir de bon rotllo, no m'aparquis davant del gual que tindrem una avaria emocional. El segon cop també t'ho vaig dir didàcticament, et vaig dir, no ho facis això, que és molt molest. El tercer cop ja t'ho vaig dir més mosca. El quart ja estava força encès. I el cinquè, cabrejat com una mona, li vaig dir, tu tatuo el front al revés perquè si mai et creues amb un mirall refresquis la memòria i facis una mica de comprensió lectora? Què t'haig de fer? Un escratx a casa teva? Un botellón a les 5 del matí? Porto un grup electrogen amb doll i l'amplificador i la guitarra i et toco grans èxits de Rosendo fins que vingui l'ambulància del manicomi i se m'emporti? Et composo un tema amb un volum que t'arissi aquest pèl de rata molla que et llepa sobre la closca buida? Una balada estrident que es digui només són 5 minuts, només són 5 minuts. Torna a aparcar davant la porta si tens pebrots, que tinc una mica una empresa al costat que em deixarà un toro, t'aixecaré la puta furgoneta amb el toro i te la deixaré enmig de la cruïlla. Com que només seran 5 minuts, no molestarà ningú, ja ho escriuré sobre el capó amb un punxó gruixut. Només són 5 minuts, en 4 idiomes. Doncs veieu? Doncs aquesta vegada va ser la bona i es va donar per assabentat i va funcionar. Ara, fins abans del confinament, quan aparca més avall i puja a peu per la vorera i jo sóc fora, m'esquiva fent una S com un excursionista evitant el gust d'una masia. Vaja, calla, perquè al final us en portareu una imatge distorsionada de mi. Sort que sóc tranquil i em continc, que si deixés anar la llengua... T'has pres la pastilla? Sí... Bon Sant Jordi.